promoure el diàleg entre la dansa i la música. Aquest és el principal objectiu del festival, que aposta per promoure el treball en comú de les companyies i els col·lectius que arriben d'aquests dos mons a través de propostes gairebé inèdites. Un d'ells serà l'espectacle inaugural amb l'Esbart Sant Martí i la banda La Lira Empostina. El diàleg també es completa amb la Factoria Mascaró, amb un grup de veneres, l'Espingari. En aquesta mateixa línia també destaquen dos noms, la música folk de Joana Gomila i el moviment gestual de l'Ali Aiguader. El director del festival, Jordi Foses, també ha posat èmfasi en l'oferta de tallers d'aquest any. En total, aquest any són 190 hores de formació, bastantes més que l'any passat, sobretot perquè en tot el que és el petitès dansa, tota aquesta formació per nens fins a, de 3 fins a 12 anys, aquest any doncs incrementem, no, les línies, el que fem és dividir més els grups, per tant, focalitzar més el treball en diferents tipus d'edats. No augmentem les places, però sí la quantitat de grups que hi haurà. D'aquesta manera podem fer un treball molt més específic, doncs, per cada un dels grups. Continuarem amb les danses jove, que és tota aquesta part de formació i de ballar per joves de 13 i 16 anys, per tots aquells que vulguin introduir-se en les danses de tot el món o treballar diversos aspectes de les danses. I també tota la part formativa per adults, també ja hem obert totes les inscripcions. Aquest any focalitzat amb dos noms, Manuel Cubeles i Aureli Campmany. Enguany els espectacles internacionals estaran representats per la República Turca del nord de Xipre, El Salvador i Mongòlia, que compartiran protagonisme amb Xile i Indonèsia. Aquesta proposta destaca que es podran ballar i veure ballar dues danses considerades Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per la UNESCO, una dansa d'Indonèsia i una altra de Mongòlia. Les danses d'aquest any es celebrarà del 20 al 26 d'agost a Les Preses.